A Sant Pere de Ribes, l'any 1985, conjuntament amb l'Ajuntament de Vilafranca, vam iniciar els primers contactes amb Nicaragua, en aquest cas amb Puerto Cabezas, o Bilbi, que és com li diuen en la llengua misquita, i a partir d'aquí ens vam plantejar anar un pas més enllà i fer una cooperació i, per tant, un agermanament. I fruit d'aquest agermanament que hem tingut al llarg de tots aquests anys, s'han pogut fer diferents projectes i alhora també poder establir un tipus d'associació i compromisos mutus que han donat molt de sí. La veritat és que l'entitat d'amics de Puerto Cabezas i també per la part que toca a Nicaragua tenim una molt bona relació i conjuntament amb l'Ajuntament de Vilafranca hem pogut tirar endavant molts projectes bons per nosaltres, per aquest intercanvi, i també molt bons per a ells. Actualment tenim 3 projectes a la nostra ciutat agermanada de Puerto Cabezas, Bilwi. Un d'ells es tracta del proveïment d'aigua segura, sanejament i higiene a la comunitat de Guavabar. Aquest projecte es tracta de construcció de sistemes de sanejament, amb la construcció de dipòsits de recollida d'aigua i letrines d'arrossegament hidràulic. Els dipòsits i letrines s'han construït i s'han instal·lat amb la col·laboració i mà d'obra dels mateixos habitants. Prèviament se'ls han fet formacions i xerrades de sensibilització per evitar problemes de salut a la ciutadania i donar a conèixer el manteniment i cura d'aquests dipòsits, amb la finalitat de beure aigua potable. Tot això s'ha desenvolupat gràcies al recurs tècnic del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, el recurs econòmic de l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès i del nostre Ajuntament de Sant Pere de Ribes, a més, amb el lideratge de l'entitat WaterAid. Actualment hem executat el 83% del projecte, és a dir, que hem donat cobertura al 43% d'habitatges. El segon projecte es tracta de donar suport a l'alberg de víctimes de violència al moviment Nidia White. El nostre objectiu en aquest projecte és donar seguretat, alimentació i recreació a totes les dones, infants i adolescents que viuen en aquest alberg, anomenat l'Esperança. I és per això que hem construït un mur perimetral per donar la seguretat. I també hem creat un hort familiar per tal d'enfortir l'autosostenibilitat alimentària. També hem donat suport a la creació d'espais recreatius per tal d'enfortir també el seu estat emocional, físic i psicològic. El tercer projecte es tracta de gestió de residus i sanejament ambiental, anomenat Tawan Clean. Aquest projecte es va paralitzar temporalment degut a la situació sociopolítica del país. Tot i aquesta situació, hem pogut fer accions com compra de nous camions per la recollida de residus, l'elaboració d'un pla d'educació i sensibilització, com també hem fet campanyes de sensibilització als barris. En aquests moments estem a l'espera de reconduir aquest projecte amb noves propostes i noves accions. T'imagines tot el que podem fer si seguim cooperant? I tu, també vols fer el possible per un món més just i sostenible?